Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. El Festival Pas 2026 ha posat el punt final a una nova edició amb un darrer cap de setmana que ha omplert la vila de música en directe, bon ambient i una gran resposta del públic tant al passeig del Quarter com al Pont del Diable. La programació de divendres va començar amb el pas al carrer, on The Raid va oferir una actuació carregada d'energia i nostàlgia. La banda va fer vibrar els assistents amb un ampli repertori de grans èxits del rock i el pop dels anys 70, 80 i 90, convidant el públic a cantar i ballar des de les primeres cançons en un ambient festiu que va convertir l'espai en una pista de ball a l'aire lliure. Al vespre, el Pont del Diable va rebre Titi Syndicate, una de les bandes portugueses més destacades de l'escena soul i blues europea. El grup va demostrar per què ha actuat als principals festivals i sales internacionals amb un directe elegant que recupera l'essència de la música dels anys 50 i 60 amb una mirada actual, conquistant el públic amb la seva qualitat musical i una posada en escena impecable. Dissabte el pas al carrer va continuar amb Poc Talent, que va portar al passeig del Quarter un repertori de versions pop que va fer viatjar els assistents pels grans èxits de diverses dècades. Les cançons que van marcar tota una generació van convertir el concert en una autèntica celebració compartida amb un públic que no va deixar de cantar. El festival es va acomiadar al Pont del Diable amb Gilsons, el trio brasiler format pels fills i nets del llegendari Gilberto Gil. Referents de la nova música popular brasilera, van oferir un concert càlid i ple de sensibilitat fusionant pop rock, samba, reggae i els ritmes de Bahia. Amb aquesta última cita, el Pas 2026 tanca una edició marcada per la qualitat artística, la diversitat d'estils i la consolidació del festival com una de les grans propostes culturals de l'estiu al territori, reunint milers d'espectadors al voltant de la música en un entorn tan emblemàtic com el Pont del Diable.